Bona tarda i benvinguts i benvingudes a les entrevistes de Joventut Mollet. Aquesta tarda tenim pensades diferents entrevistes a diferents joves de la ciutat que ens aportaran des del seu camp dades interessants per nosaltres, per al món jove. Avui tenim per començar a la Marta, una col·laboradora nostra molt comú a les nostres programacions online, i avui ens portarà, si no m'equivoco, moltes recomanacions de lectura tant de ciència-ficció com d'altres estils. Bona tarda, Marta. Bona tarda, Eric Guardatell. Bona tarda a tothom. Avui us porto una mica de tot. Ja sabeu que a mi m'agrada molt la ciència-ficció, la novel·la gràfica, el manga, i parlaré una mica d'aquests tres aspectes. Vull començar parlant de tres adaptacions que s'han fet al còmic, de tres novel·les que tots i totes coneixem. Entre elles, una de les meves preferides, ja ho sabeu, si heu estat veient els directes de joventut, que seria Millennium. Han adaptat el primer llibre, la novel·la gràfica. La segona adaptació que porto avui és de la Juan Gómez Jurado, La Reina Roja. I per últim, ja l'arxiconeguda 1984. També l'han adaptat a novel·la gràfica, però us recomano, sobretot, que si voleu començar amb la distopia que comenceu, per un altre llibre d'aquest autor, que es diu Rebelión en la Granja. Per començar, i farem un petit resum, una petita explicació de cada un dels títols que ens acabes de nombrar, en tres paraules, d'una forma molt breu, perquè no fem spoilers, com sempre, no volem spoilers, i volem que els joves també tinguin curiositat per llegir aquests títols. Tres paraules per al primer títol. Per Millennium diria... Per Millennium, tres paraules. Lisbeth, que és la protagonista, diria Hackers, que no ho vull explicar molt per no ho descobriu vosaltres. Qui no ho sàpiga, Hacker és un pirata informàtic que s'encarrega de piratejar ordinadors, robar contrasenyes, etc. I per últim diria Crim. Crims, sí. Molt bé, Crims. Aquí tenim el petit resum de la saga Millennium. Ara el següent títol, tres paraules igualment. El següent títol diria Intriga. És un llibre així molt misteriós. No vull avançar molt perquè prefereixo que ho descobriu i que ens deixeu als comentaris la vostra impressió. I em falten dues, Intriga hem dit, dones, perquè la protagonista és una dona i gira una mica entorn a les dones, etc. I per últim diré... És complicat, perquè és un llibre així una mica il·legal. Per això deia tres paraules, perquè és una manera molt complicada, però al mateix temps molt globalitzada, tancar un breu resum de dir tres paraules al que fan referència i el poden donar curiositat. Tinc l'última seria punt i a part. Punt i a part? Sí. Expliques una miqueta això de punt i a part? Ja ho descobrireu si heu llegit la novel·la escrita com a tal. Veureu que no és una novel·la, sinó que són tres, i per això ho hem canviat. I passem a l'últim títol, l'últim resum? Sí, l'últim resum seria 1984, seria distopia, seria control i seria revolució. Molt bé. Aquest m'agrada molt més perquè aquest ha quedat ben tancat. Sí. I jo crec que no hi ha gairebé molts dubtes. Ara sí, passarem als animes, si et sembla bé. Perfecte. Una puntualització, animes seria el terme que utilitzem per referir-nos a la sèrie, visualment parlant. I si volem parlar de la novel·la com a tal, hauríem de dir manga. En aquest cas us porto també tres, un d'ells que ha acabat fa poc i que vull també saber la vostra opinió, si ens la podeu deixar en comentaris, que és Attack on Titan, també coneguda com Ataque a los Titanes o Shingeki no Kyojin, en el seu títol original. I és una sèrie que comença, la puc resumir també en tres paraules, seria muralles, una d'elles, seria titans, una altra d'elles, i l'última seria llibertat. Llibertat o supervivència?
llibertat. Llibertat. I qui hagi llegit al final sabrà per què. Per als joves que ens esteu veient, Ataque als Titanes també està a una plataforma visual, que no direm el nom, a la vostra plataforma. per no fer propaganda, però si voleu veure-la i després jo crec que us agradarà, perquè com hem parlat abans amb Marta, està molt bé, jo crec que us agradarà, després teniu l'oportunitat de, segurament, veure el manga, que és molt més extens que la sèrie, perquè la sèrie, com sempre, té un començament i un final i es deixa moltes coses de la història autèntica. Exactament, i d'aquesta la recomano sobretot per la banda sonora i per l'animació, que quan la veieu ja em direu el què. Després vull continuar amb una altra, que es diu Vinland Saga, que no sé si aneu ja... Vinland? Vinland? Vinland, sí, la terra de Vin, seria. Sí, és ahí arriba. Sí, Vinland Saga, i és una barreja, perquè us feu una idea, us l'he escrit també en 3 paraules, Joc de Trons barrejada amb Vikings i barrejada amb plot twist, que si no ho heu sentit mai vol dir giro de los acontecimientos, gir dels aconteixements, perquè passen coses molt inesperades i jo crec que si us agrada l'èpica us agradarà molt. Home, aquesta l'acabes de vendre d'una manera molt interessant, no? Tu que sèries molt referència de l'última dècada, podríem dir també. Una més que l'altra, però l'altra és com secundària, que sempre ha estat a l'ombra de la primera, de Sí, són èpoques diferents, però sí... Són com una espècie de competència, però ha sigut l'ombra, realment, ha sigut l'ombra de l'altra. L'has venut molt bé, ja sabeu, ja teniu un altre manga per llegir, i per fi acabarem el manga, acabem el manga amb Kimetsu no Yaiba o Demon... A veure, una miqueta més pausa, que els joves jo crec que, no sé, potser l'oïda la tenen ben preparada ja per al llenguatge japonès i coreà, per la moda de la música últimament, però jo no. Sí, no us preocupeu que jo sempre dic el títol original, el títol en castellà o català o en anglès. Kimetsu no Yaiba seria en japonès, perdó. Demon Slayer en anglès i la traducció seria els caçadors, és que és una mica difícil. Caçador de dimonis? Podria ja dir que sí. Bueno, és una semblança, no? Perquè caçador seria Hunter i Slayer realment, no? Sí, però per entendre's que a vegades el món de la traducció és una mica complicat, aquesta història la podria resumir en 3 paraules també. Seria poder, una paraula d'elles, una altra seria món espiritual, que són 2, però ho englobarem com un terme, i per l'última voldria dir amistat. Amistat. Molt bé. Ara per anar terminant una miqueta, anar acabant una miqueta, abans m'has comentat una distopia, ja m'has tret una miqueta al final, la meitat del final de l'entrevista, has fet un petit spoiler. Ja que hem dit la distopia, ara direm l'utopia, un llibre utòpic. Perfecte. Et parlaré d'un llibre utòpic molt maco. Sí, aquí anava... I després et parlaré d'una space opera, que ara explicaré una mica què és. Com a llibre tindríem Un mundo feliz, que segur que el coneixeu tots i totes. Un mundo feliz seria la cara bonica, entre cometes, de 1984, que potser era una mica més dramàtic. Exacte, Un mundo feliz seria la part positiva i per resumir-ho en 3 paraules seria control també, seria genètica i seria pensament. Molt bé, perquè m'agrada això perquè les 3 paraules que has escrit, 1984 i Un mundo feliz, hi ha 2 d'elles que sí que es podrien associar una miqueta. Per exemple, rebel·lió amb el pensament aniria associat i control és completament igual. Exactament. I per últim vull fer menció especial a una novel·la gràfica que és còmic americà, que m'agrada moltíssim, que es diu Saga. Saga, sí. Saga. No us preocupeu perquè anireu veient els títols dels llibres, o sigui que no hi ha cap dubte. Saga.
Saga és la història d'una família, Sí. al cap i a la fi és una família, però barrejar amb molta ciència-ficció. Hi ha diversos planetes, diversos éssers, molts gèneres. M'agrada molt que té molt en compte la societat d'avui en dia quan a gènere refereix, rols de gènere. La veritat és que em sembla brutal. I per resumir-ho en 3 paraules, diria família, diria amor i diria, aquesta ja és més complicada, però diria venjança potser. Venjança. Ara, per culminar tota aquesta entrevista, ja faré 2 preguntes. La primera, què tens pensat per Sant Jordi, per aquest Sant Jordi? La teva ruta de Sant Jordi. Doncs malauradament he de treballar aquest Sant Jordi, però com que estic planejant un viatge, quan ens deixin les restriccions, vull comprar llibres per familiars meus i una de les meves adquisicions serà My Hero Academy. Sí, avui tal com surtis d'aquí te'n vas a treballar, però abans aniràs a encarregar... Pel matí he quedat amb uns amics i vull anar a comprar una llibreria per comprar tots els llibres per cosins, famílies, etc. Després treballaré i espero que algú em porti algun llibre de regal. Ahí et deixem en directe. Llanço un òrdago. I el posseïdor de la indirecta ja sap qui és, no? Sí. Vale. I la veritat és que un dia tranquil, però el meu Sant Jordi somiat seria tenir tot el dia lliure per recorrer tots els camins, totes les paradetes, per la Rambla, comprar flors, m'agraden molt les roses de colors, m'agradaria poder aconseguir roses negres. Roses negres. Que només creixen, com a curiositat, en un petit poble de Turquia i les altres roses negres que veieu segurament seran pintades. Són difícils d'aconseguir. Ara ja sabeu que tot té truc, Sí. Doncs molt bé, Marta. Moltíssimes gràcies per les teves recomanacions, com sempre. Jo crec que els joves ara mateix tenen un llistat on poder escollir i a sobre tot tipus de gènere. Que no es podran queixar, jo crec. Sí, si teniu alguna pregunta, si voleu una recomanació més personal, no dubteu a escriure-ho als comentaris i us responderem. O us adreceu a la pàgina d'Instagram de Mollet i us poseu el missatge directe i nosaltres ja li passarem la pregunta directament a Marta i Marta ens donarà els seus consells i es resoldrà les nostres dubtes. Exacte. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies. Ens veiem d'aquí una estoneta amb el pròxim convidat. Fins ara! I continuem amb les nostres entrevistes especials pel dia de Sant Jordi. Ara tindrem la sort de poder entrevistar a una il·lustradora jove de la ciutat, com és Anna de la Santíssima Trinitat Ortiz. Benvinguda, Anna. Com estàs? Moltes gràcies. Hola, molt bé. Encantada d'estar aquí, la veritat. Per nosaltres és una enorme sort poder tenir-te aquí i entrevistar-te a una jove com tu, que es dedica a una professió com és la il·lustració, un món molt difícil avui dia per poder dedicar-se professionalment i sobretot pot ser un model molt interessant per als joves d'avui dia. Però per començar començarem a pams i la primera pregunta és qui és Anna i a què es dedica? Bé, doncs jo vaig estudiar il·lustració a la Llotja, em vaig especialitzar en il·lustració infantil. És a dir, a la Llotja pots especialitzar-te en diferents àmbits, però en el meu cas va ser en l'infantil en concret, perquè sempre m'he vist com més connectada als dibuixos infantils. I a partir d'aquí, doncs, és un món molt difícil, no vull enganyar ningú, és molt difícil poder-se dedicar a això. Jo, de fet, no m'hi dedico al 100%, o sigui, tinc una feina a jornada parcial, que treballo en un museu, que segueixo connectada d'alguna forma a l'art, i quan tinc temps, tot el temps el disposo a la il·lustració. Quan va començar aquesta dedicació i passió teva per l'art? Bueno, jo des de ben petita ja vaig estar molt influenciada perquè a la meva mare sempre li havia agradat la història de l'art i llavors des de ben petita jo ja em vaig nutrir anant a exposicions, anant al teatre
De fet, dibuixar no era una cosa que volgués fer en primer lloc quan era petita. O sigui, jo dibuixava però per ocupar el meu temps. Però de petita, per exemple, jo volia ser floristera o volia ser arquitecta. Però sempre m'ha estat tot com molt relacionat a crear. I crear sempre ha estat com una via d'escape per mi. I anys més tard em vaig adonar que no era només una via d'escape, sinó que realment era el que em volia dedicar. I llavors, com que vaig trobar que el dibuix era una mica el que podia enllaçar-ho tot. O sigui, per exemple, el que m'agraden les flors, doncs les puc dibuixar o inclús les puc crear en paper, no? És a dir, el format del paper em dona tantes possibilitats que és una cosa que a mi em dona molta vida. Has comentat ara mateix, a la teva petita primera descripció, de resum de la primera pregunta, que vas començar a dedicar-te a l'art, o més o menys, a enfocar-te al camí de l'art a la llotja, no? Ja m'has destripat una pregunta que et volia fer, per tant, ara te la canvio una miqueta. Ho has tenir fàcil? No. O sigui, si vaig tenir fàcil estudiar. Fàcil d'estudiar, dedicar-te, apostar... No, o sigui, de per si dibuixar no és fàcil. Sí que és fàcil agafar un llapis i un paper i fer una cara com tots la sabem fer, no? Però d'aquí a treure un estil propi és molt sacrifici. És molt sacrifici perquè, a més, t'has de nutrir de molts llocs diferents, no només d'altres il·lustradors, perquè si només et nutreixes d'altres il·lustradors, al final acabes com copiant. A més, jo ho considero així, no? I llavors considero que has de tenir com molt interior. I això bé ho pots agafar, sigui de la música, sigui de la pintura, sigui sortint al carrer, veient la gent què és el que fa. Llavors això és la perspectiva que tu agafes del món i el que acabes plasmant en un paper. Jo considero que això és bastant complicat. Parlant ara mateix fent referència, com has dit ara, de plagiar o copiar, quins van ser els teus primers referents? Jo considero que la meva principal referent és una il·lustradora canadenca que es diu Isabel Arsenault, que el que fa és il·lustració tradicional, és a dir, il·lustració en paper, i utilitza moltes tècniques diferents. És a dir, en una mateixa il·lustració et pots trobar que ha utilitzat guix, ha utilitzat pastel, ha utilitzat aquarel·la, i el dibuix s'acaba veient amb molta harmonia. I llavors això trobo que té molt mèrit. Quan i per què et vas decidir per la il·lustració infantil? Això és una pregunta una mica... Ja ho he dit que aniria a remoure una miqueta a l'interior. Està bé, perquè jo vaig patir una depressió. I al patir la depressió, qui l'hagi viscut sap que és com un forat negre, que no trobes la llum, no? I va ser com tornant a dibuixar. Feia molts anys que jo havia deixat de dibuixar perquè, pels estudis o per certes coses, tots doncs deixem de dibuixar en algun moment. I va ser quan estava submergida en la meva foscor que vaig trobar com aquest petit halo de llum que va ser dibuixar. I va ser a partir d'aquí. Sí. L'art va tornar a ser la teva llum, no? Va il·luminar i a sobre vas tenir la il·luminació d'on et volies focalitzar dintre de la il·lustració. Sí. I quin seria, diguéssim, un dibuix que diguessis que va ser el primer com a referència a la il·lustració infantil? Ostres, com a referència, quan vaig començar, un que me'n recordo molt, que li tinc molt de carinyo. N'hi ha un en concret que vaig dibuixar quan estava en aquesta etapa, que va ser el punt de dir, ostres, això va en sèrio. Vaig dibuixar una nina amb els ulls molt grossos i que ficava una frase en anglès, les nines també poden... Espera, a veure si me'n recordo. Les nines també poden parlar, cantar, dir el que senten i el que són. I llavors va ser com... jo allà vaig volcar tot el que sentia en aquell moment, que em sentia com una nina inanimada, no? De que necessitava dir coses. I en aquell paper va ser on vaig plasmar el que jo no podia dir.
És curiós, no, l'art, no? Fins a on pot arribar, no? A manifestar, a expressar el teu interior, no? I no tan sols únicament en l'escriptura, sinó també amb el dibuix i sense gairebé paraules, no? Pots arribar a expressar tot el que portes dins, no? Quins serien les teves primeres il·lustracions professionals? Com a professionals em refereixo, ja ho saps, com a reconeixement professional. Sí, doncs això va ser de fet a la llotja, que teníem un tutor que ens insistia a participar a concursos. Heu de participar, guanyeu o no. I llavors jo vaig presentar un cartell per la Festa Major de Gràcia que va quedar seleccionat com a finalista. I després, al segon any d'il·lustració, vaig fer un altre cartell per la Diputació de Barcelona, que és en un programa per nens, perquè els nens llegeixin, que es diu Lletra Petita, i també va quedar seleccionat. Ens has, bueno, a mi m'ho has explicat per privat, però ara per saber, perquè ho sàpiguen tot el jovent que ens veu i la resta de gent que ens veu. Vas exposar al Museu Joan Abelló, a Joan Abarcada. Què va significar per tu arribar-hi a aquest punt? Doncs, bueno, per mi va ser tot un honor, soy com a mulletana, exposar aquí i veure que la gent de la ciutat reconeix les meves obres, reconeix el meu treball. I el Joan Abelló en concret, agraeixo molt el fet aquest que es posessin en contacte amb mi a través d'un programa de Ràdio Mollet que vam fer. I ostres, exposar amb el meu nom i amb un títol va ser molt per mi, perquè jo venia d'haver exposat en exposicions col·lectives on el meu nom quedava entre 10 o 15 noms més. Llavors va ser com tot un orgull dir, ostres, està el meu nom aquí i és la meva exposició. És com una corona, no? Una corona emocional. Sí, totalment. Haver arribat a poder fer la teva pròpia exposició a Mollet, a la teva ciutat, òbviament que és un moment molt dolç. Molt xulo. D'aquesta exposició o d'aquestes dues exposicions, hi ha alguna d'aquestes obres que tinguessis especial carinyo? Sí. De fet, hi ha una obra que és un 50x70 que vaig fer d'acrílic, és una obra bastant gran, de gran format, que vaig fer amb acrílic, que és d'una nena submergint-se en un mar. Llavors, considero que el meu estil és com bastant somiador i bastant, melancòlic una mica. I llavors aquesta obra en especial m'acaba molt, bastant exposada al Joan Abelló. On és la mateixa aquesta obra? La tinc jo guardada. Sí? No la tinc guardada, de fet està al passadís de casa meva. Al passadís de casa teva? Sí. Com abans de sortir de casa, quan arribes a casa, no? Entre les habitacions, sí, o sigui, sempre la veig. I quan arriben una de les teves amistats, dius, mira, la veus aquesta? Això és mi mare. Ta mare sí, no? Ta mare et fa de guia, no? Quan arriba gent a casa et fa de guia, no? Sí, però és una obra que es veu, o sigui, hi ha molta gent, a vegades no diem res i si hi ha convidats o que sigui, diuen, aquesta obra l'has fet tu. Sí. I ara mateix, quin és el teu projecte en el que estàs immersa? Ara mateix estic fent il·lustracions per un llibre d'aprendre coreà, de nivell bàsic de coreà. O sigui, és una coneguda que em va dir que, ella és professora de coreà i em va dir que li agradaria que jo il·lustrés al llibre. Si et digués, digue'm, bon dia en coreà, o bona tarda. Ja, t'ho sabria dir en japonès, però... Quina vegada no fa. No, o sigui, jo mira que m'he documentat en plan com són els edificis de Corea per poder-los dibuixar, però el que és l'idioma me n'haurà d'ensenyar ella. Però no tens res, ja, de relació amb el coreà a través d'aquest últim projecte no t'ha donat per, no sé, una samarreta de la selecció de Corea o alguna cosa. És que si et soc sincera, fa menys d'una setmana que jo he acabat les il·lustracions i... I encara no... No he tingut temps físic per posar-m'hi. Bé, jo que volia agafar aquí alguna curiositat, mira, doncs sí, tinc ara mateix una col·lecció de pel·lícules i sèries coreanes. És que em fa bastanta vergonya dir-ho, però és que hi ha tanta gent que està ara amb el coreà que jo em sento en plan, acabo de quedar fatal perquè tothom
no em sap Jo coreà. tenia aquesta curiositat, perquè hi ha molts de grups ara mateix de música coreana i coses d'aquestes, i cinema coreà, i és com, bueno, ja que està mateix immersa en un projecte coreà, potser m'ha dit, doncs mira, ara m'he aficionat a les sèries juvenils coreanes. Els directors coreans sí que m'agraden, per exemple, el de Digue'm-ho. Parasite. Com? Bueno, el de Parasite, Ah, vale, sí, és molt bo, o sigui, no només aquesta pel·lícula, sinó altres que més. Com s'anomena el seu nom? Ai, ara no sé també. No, és que està molt bé fer menció, però... m'agrada un altre director que es diu Chang-wook Park, Sí. però aquest no és el de Parasite. El de No. Parasite no me'n recordo ara com es diu. Mare meva, jo que em volia agafar per un cantó de coreà i deixar una miqueta de coreà per la gent, que segurament ja es podia conèixer més. No passa res. Seguirem amb aquesta pregunta que volia fer. Quin seria el teu pròxim projecte que t'agradaria fer? Ostres, jo, per falta de temps, em fa molta ràbia no poder-m'hi posar, però tinc un projecte d'un llibre il·lustrat. I m'agradaria poder acabar les il·lustracions per enviar-ho a editorial. No ens pots donar una pista de què va aquest llibre? Sí. Res. Una paraula sota. És una història que està basada en la vida de la meva tieta Aura, que va haver d'exiliar a França. I ella va estar treballant en una fàbrica de joguines. I ho deixem aquí, no? Ho deixem aquí, aquest llibre, aquest projecte, el deixem aquí, que encara que no es pot agafar. Per tant, el deixem aquí ben protegit. Si et digués, digue'm un títol d'una il·lustració o d'una obra per aquesta pandèmia que acabem de passar o que estem passant encara, quin seria? El títol de... El títol d'una obra que representés la pandèmia que hem passat o que estem passant, o el títol d'una il·lustració que representés la pandèmia. Ostres, sé que està com molt repetit això, però o sigui que ja s'ha escoltat moltes vegades, però crec que representa... No, però quasi el dia de la marmota. El dia de la marmota m'agrada molt, m'agrada molt. A mi m'agrada molt. El ciclo de repetir les coses una i una. És una pel·lícula que vaig veure molt tard, jo crec, perquè no la vaig veure de jove. Mira que jo he vist moltes pel·lícules i la veritat és que em va agradar moltíssim. I a sobre, sabent que després, anys més tard, o sigui, la vaig veure sabent que en Bill Murray és un actor que sempre improvisa. Ostres, això no ho sabia jo. Mai té guió, sempre improvisa. I això em va fer molta gràcia, a sobre, perquè és una pel·lícula que té més mèrit. per qui l'ha vist, no? És el mateix dia a dia, Sí. i potser seria molt fàcil a recurrir a frases molt semblants, Sí, és veritat. i Bill Murray fa que cada dia fos diferent, no? Uau, ostres, doncs mira. O sigui, a mi m'agrada molt Bill Murray. Ara sí, una il·lustració utòpica del futur, d'un futur utòpic. Una il·lustració utòpica. Sí, una il·lustració que representés un futur utòpic. Ostres, doncs... O que la sàpigues, o que tu la tens al teu cap i diguessis, mira, la meva imatge d'un futur utòpic seria així. Jo, això sí que admeto que m'agrada molt la ciència-ficció, sobretot la futurista, llavors no puc imaginar altra cosa que no sigui humans amb molta tecnologia a sobre, però com quasi cíborgs. Hem dit utòpic i... Bona mica de no sé si a tu t'agradaria molt estar endollada a una màquina, a mi no em fa molta gràcia. Bueno, ja la gent ja va amb rellotges i tot això tan normal, o sigui, cada cop va més. Jo crec que això encara ara mateix seríem en una línia paral·lela amb la tecnologia. Molt junta, molt pagada, però encara no ens creuem. Bueno, Tu m'estàs dient que t'agradaria que ens creuéssim amb la màquina. Bueno, jo no dic que m'agradaria, però que pugui ser una utopia, no em trobo descabellat. Vale, ara passem a l'altre cantó. Una il·lustració d'un futur distòpic. Vale, ara et diré. Doncs que aquests cíborgs
Sí que sí, como un rollo George Orwell, en plan, todo controlado, todo, que sigui en plan... La rebel·lió de màquines. Sí, sí, que sigui en contra de la teva voluntat, de que la societat ha avançat d'aquesta manera i tu no pots suposar que... Que ha hagut una màquina que ha pensat i ha dit anda, Bueno, ens estan manipulant aquí els humans. No? Una persona, no se sap. Bueno, una persona, no? És que a mi em va agradar molt el llibre de 1984 de George Orwell, el recomano molt, i jo veig que això... Avui ja la convidada abans també l'ha recomanat. Ostres, què? Tu també, a veure si fem ple, i la pròxima convidada també. Fa ple de 1984. Voldries recomanar algun llibre? O has portat algun llibre per recomanar als joves? N'he portat 3. Sí? Sí, n'he portat 2 d'il·lustració. Perfecte. Vale. Un és d'Oliver Jeffers, que va ser un altre referent meu quan començava il·lustració, que es diu El cor i la botella. I aquest llibre, bueno, explica una mica a la protagonista se li mor el seu avi i com ella enfronta el que és el dol. Llavors és un llibre que considero que pels nens, tot nen hauria de tenir aquest llibre, perquè explica el que és la mort d'una forma com amb un vocabulari molt interessant pels nens, perquè hi ha temes que com els hi expliques als nens, no? I a vegades els pares intenten fugir d'això. I considero que els contes és un bon referent. Pot ser també que és complicat perquè com els pares avui dia tampoc estem preparats per segons quina comunicació amb els joves. Sí. I no sabem, no ho hem après, no s'han après, no ho han après i no saben com arribar. És normal. I doncs això, per aquest motiu jo recomano aquest. En 3 paraules, com el definiries? Sensible, trist i esperançador. Mira, una barreja d'emocions. Tenim un popurrí d'emocions. Passem al segon llibre, quin seria? Bueno, aquest, com és Sant Jordi, m'agrada molt recomanar-lo. És relativament nou perquè la Beatrice Blue és una il·lustradora que ha viscut al Canadà i em sembla que ara està visquent a Espanya, perquè ella és espanyola. I fa poquet que ha començat a treure llibres i ara està traient molts llibres de tirada. I aquest es diu Vet aquí un drac i simplement, és molt maco, o sigui, les il·lustracions són precioses, és tot digital. Molt bé. I va de 2 nens que es fan amics d'un drac. I el drac doncs té atemoritzar el poble. És molt maco també. Molt bé. 3 paraules, com el definiries també? Aquest el definiria com... Espera, que ho pensi, perquè això no ho havia pensat. Tendre, també tracta de l'amistat i també tracta de prejudicis. Sí, això em sembla com molt interessant d'aquest llibre, de que clar, el poble té por d'un drac, però que no saben realment com és aquest drac. Potser no és tan Sí, i clar, aquí està el tema interessant d'aquest llibre. I per això també no està enfadatxat el drac com a finca, no? Exacte, sí. Molt bé, doncs fem l'últim llibre que ens has portat avui. Bueno, aquest és una novel·la de Kelly Moran que es diu Com se hace una chica. De fet, aquest és el primer llibre d'una sèrie de llibres que té ella sobre la història d'una protagonista, que és una noia, i aquesta noia ve d'una família bastant humil i a ella li agrada molt la música. I llavors vol treballar en discogràfiques, però què passa? Que les discogràfiques són molt masclistes i ella vol entrar dins d'aquest món. I llavors explica com és el món de la música dins de la perspectiva d'una noia. Però no només això, sinó que ella també explica les seves vivències de com ho diu sent una noia. O sigui, Kelly Moran és una periodista que va començar fent un llibre que es deia Com se hace una mujer i explicava en vivència seva que era ser una dona. I a partir d'aquí va començar a escriure aquesta novel·la
des de la perspectiva d'una suposada noia que això, que es vol dedicar a ser crítica musical. És molt xulo. Molt bé, i per finalitzar, en 3 paraules, com el definiries? Aquí això de les 3 paraules és per la jovent que el veu o per qualsevol que està veient, que es fixi en aquestes 3 paraules de referència i doncs mira, el vull llegir, o no el vull llegir. Doncs seria revolucionari, feminista, òbviament, i valent, perquè explica coses que com, ostres, has tingut nassos per escriure sobre això. Sí. Molt bé, Anna, doncs la veritat, molt interessant tota aquesta estona amb tu. Ha sigut tot un plaer i suposo per la gent que ens veu també serà un plaer haver poder escoltar una miqueta de la teva història, un resum del que fas, que és molt interessant, jo crec, i sobretot també per al jovent. Moltes gràcies. Per al jovent, que sempre el jovent és un moment molt confós. Sí, és un moment molt clau. Molt clau i sempre va bé poder veure gent que es dedica al que més li agrada, encara que estic segur que amb el petit tastet que ens has dit, més el que no ens has contat, ha sigut molt difícil arribar-hi, però que és molt interessant i qualsevol jove pot intentar-hi i gaudir d'aquest camí. Moltíssimes gràcies, Anna. Ens tornarem a veure. I per nosaltres, fins després, que encara ens queda un convidat més. Fins ara. I tornem de nou amb les nostres entrevistes per finalitzar aquesta tarda especial de Sant Jordi amb l'entrevista amb Raül Sánchez. Com estàs, Raül? Bona tarda, molt bé. Benvingut. Hem cregut que era molt interessant portar-te per fer-te una entrevista, no? I, com no, un escriptor jove de la ciutat de Mollet, natal aquí de Mollet també, de tota la vida. I creiem que era molt interessant per als joves i per la gent no tan jove que ens està veient sempre a les nostres xarxes, a les nostres pàgines, i creiem que era una oportunitat molt interessant. Cuéntanos una miqueta, qui és Raül i a què es dedica? Bueno, Raül, tinc 35 anys i aquí em sempre fa gràcia explicar que porto 14 anys treballant en el món gràfic i sóc autònic. Així que és una mica m'agrada el repte, per així dir-ho. I res, ja vaig començar a estudiar el batxillerat artístic, un cop vaig tenir l'ESO, i ja tenia una mica la passió ja d'escriure una estona. M'agradava molt llegir Sherlock Holmes, i vaig començar a partir d'allà, vaig dir, hòstia, jo també faré un detectiu privat. I bueno, va ser una mica, al principi una tonteria, arribo a la casa, hòstia, estic avorrit. Potser feia un FIFA i després directament escrivia. I ara no parlo d'escriure, m'agrada molt i em relaxa, i vaig fent. I el moment la meva idea és arribar a tenir un lloc en el món de l'escriptura, mica en mica. Ens has comentat que la teva primera etapa, o diguéssim el teu naixement en el món de la passió per l'escriptura va ser de batxillerat més o menys, no? Va ser difícil al començament? Bueno, més que difícil... O sigui, a nivells d'orientació, que si et veies clar que t'agradava escriure en concret o no... Això va ser fàcil, realment, perquè quan les hores passaven per allà. M'aixeia l'escriptor i li donava la tecla i era potser 2 hores, era anar a sopar, o el que sigui. I veia que això m'agradava. El que va començar a ser difícil era quan volies escriure una història amb cap i peus, o simplement amb una mica de història que sigui real, un transfons històric, que aleshores t'havies de documentar. Però el fet de dir que m'agradava escriure ho vaig descobrir molt ràpid. I de mica en mica va ser en plan, he trobat que m'agrada, anem a fer una mica més difícil. I anem a fer, per exemple, una història, la primera que vaig escriure en Carells va ser de la Segona Guerra Mundial de Petroló. Jo tenia 15 anys, 16 anys. I vaig començar amb un llibre de distribució de PC, que la meitat era una biografia dels pilots que havien sobreviscut i que havien fet una entrevista. I vaig veure que fer una petita búsqueda per ambientar la novel·la era la part difícil, per així dir-ho. I em vaig centrar des d'aleshores en tot el que volia fer d'història, sense abans de fer res, comprava un munt de llibres i investigar. I, bueno, mica en mica, veus que la part d'escriure comença a ser més difícil perquè ja comences a veure una mica la història
d'entresijo, per així dir-ho, saps? Del que hi ha darrere de l'escriptura, per fer tot el que sigui més interessant. L'estructura, per exemple, és una de les coses que jo crec que més costa. Perquè normalment tenim com a criteri d'estructura de l'escriptura el que ens han donat al col·legi, no? Començament, nus, desenllaç, no? Però no té res a veure amb la història, no? En principi, quan comences, és això. Quan mires una mica més profundament... Esclar, quan ja vols profunditzar una miqueta més, jo crec que ja... Això és el bàsic i després de cop i volta sobre el camp de cada etapa, no? Exacte. Has comentat que vas començar sobretot amb Sherlock Holmes, a mi també m'agrada moltíssim Sherlock Holmes, i alguns llibres d'història. Ens podries dir alguns referents més que vas tenir? Conan Doyle, Philip Kerr, aquest el vaig descobrir per Sant Jordi, que m'ha regalat la meva dona, i em va enamorar. Era novel·la negra i novel·la històrica. Tot junts. I em va... El teu somni? Sí, realment és la meva inspiració. Em vaig creure de terra, de cul de terra, i no pot ser. Aquell dia vas saber que era la teva dona, no? Sí. Vam sortir al llibre. I des d'entonces para sempre. Aquesta dona m'ha guanyat de ple, no? Sí, totalment. I després una mica més tard, el dia sempre estava ja leer Pérez Reverte. I pensava, hòstia, ja veurem a veure. I un dia em va comprar un llibre de Pérez Reverte, me'l vaig llegir, i l'endemà vaig anar a la biblioteca, em vaig agafar un altre, i Arturo, este es mi ídolo. Pérez Reverte, molt bon escriptor, també. Per què vas decidir per la novel·la negra? Perquè era el que més m'agradava quan llegia la més jove, el més adolescent. Les històries d'en Borja un dia en rei, les aventures parlaven, l'humor, com el Vita Lindo i el... la Manolito Gafotas, tot això m'agradava, però Sherlock Holmes em tirava cap al mateix costat, no? I en Philip Kerr vaig acabar de llegir una mica més de novel·la negra, Raymond Chandler, Patricia Highsmith, Dashiell Hammett, tota aquesta gent més clàssics. I crec que és això que l'escriptor, l'autora, en certa part, compti amb tu per jugar. T'escriu unes pistes, hi ha un problema, i tu mentre estàs llegint estàs buscant la solució. És com si formes part del tot. I això m'agrada. Abans d'entrar ja una miqueta en matèria del teu llibre, Raúl Sánchez és l'escriptor del llibre que tenim aquí davant, Ciudad de Ratas. Abans de començar amb aquest llibre, en aquest pas entre Ciudad de Ratas i Pearl Harbor, aquesta reversió de Pearl Harbor que vas fer, quines més obres has intentat realitzar o has aconseguit produir? Vaig fer una altra més del desembarcador de Normandia, que aquesta va ser la que va començar ja no només a comprar llibres, sinó directament a anar a les platges, fer fotos, buscar mapes, comprar el material d'origen de l'època per intentar muntar-ho. Després vaig fer una que es va perdre per al camí i me siento muy orgulloso de ello, que era de samurais amb màgia, una cosa molt rara. Uns Power Rangers de l'època medieval. Sí, així que aquesta va ser japonesa. Quan vaig escriure Pearl Harbor va ser la següent. I em va venir un virus, no sé què històries, i em va anar a Norris, i vaig començar a mirar conya. El destí és savi, no? Exacte. Després vaig començar a Normandia i vaig fer una petita d'un detectiu que era basc i vaig fer un plagio, vaig deixar. No, era molt Sherlock Holmes, vaig dir, esto és un plagio, no és una altra cosa. I ho vaig deixar. I aleshores un dia em van enviar unes fotos de papers de Salamanca, de meu besavi. I vaig pensar, hòstia, i si grato una mica de la guerra civil i de la guerra surt. I quina va ser la inspiració per fer Ciudad de Ratas? Philip Kerr i Bergman. Sí? Sí, és a dir, i Raymond Chandler era un Philip Marlowe, per exemple. Bàsicament, jo volia fer el tema del nazisme a Barcelona, que és un tema que no es parla gaire, que sempre surt referent a algunes novel·les, però jo volia tractar com a foc principal de la novel·la. Aleshores, volia fer una mica... M'agrada molt llegir Philip Kerr i Bernie Nancer perquè és igual que Marlowe, perquè és un personatge finico, que és molt fàcil de llegir, que dins de tota la classe que hi ha sempre hi ha un toc d'humor i una mica més ligero. I aleshores, bàsicament, és un 90% per mi és el Raymond Chandler de Philip Kerr. I la resta seria un Arturo Pérez Reverte amb Max Costa, Club Dumas. Club Dumas. Que em sembla que és un llibre enorme. Sí. I són els meus referents, realment. I quan vas començar a realitzar o a escriure Ciudad de Ratas,
et vas trobar moltes dificultats a nivell d'editors, ho vas trobar fàcilment o... Va ser difícil perquè vaig acabar, el vaig rellistar quan va començar la pandèmia. Aleshores, mentre la pandèmia que ho publicar, potser, si és un autor novel, és molt arriscat. Si surt bé, la cony, si surt malament, potser no te'n vas a la quiebra, però si hi ha una bona bufetada t'emportes, no? Sí. Aleshores, totes les editorials em deien que m'agrada dir, sí, té ja algo en un any, o 6 mesos o tal cosa. Ningú em va dir res. I, hòstia, hi ha 4 anys de feina darrere. I vaig estar parlant amb la meva dona i amb alguns coneguts i vaig pensar, això crec que té qualitat suficient per sortir al mercat. I aleshores vaig dir, Amazon, que feia això del KDP i la possibilitat de, des de l'ordinador, enviar-ho tot el món. I vaig dir, ja que no surt per una banda, sortia per l'altra. Per al moment, creus que... Bueno, bé, la veritat és que m'agrada i hi ha bones ressenyes i m'han enviat fotos d'Anglaterra, de Sud-amèrica també amb el llibre, que m'ho hagués imaginat. I a més em van enviar una foto que sortia darrere del pastatge i hi havia Carmen de Foret, Joan Mercè, Reverte, i pensava, el meu llibre està allà. Sí, no? Sí, m'ha impactat moltíssim. I a sobre amb un dels teus ídols, no? Com Pere Reverte, que el teu llibre estigui al costat, doncs jo crec que t'he de complir, no? A nivell personal, jo crec que sí. Aquell dia, encara que el jefe em digués, Raúl, a la calle, és igual, estic content. Normalment la gent acostuma a pensar en l'èxit com una imatge, com una fama, i potser l'èxit va molt més enllà, no? L'èxit és el camí, és la consecució del camí, no? I poder tenir potser la satisfacció de veure el teu llibre, en el teu cas perquè ets escriptor, al costat d'un dels teus ídols, sí, jo crec que t'he complit bastant. Sí, aquell dia vaig dormir i la veritat és que m'ha sorprès. Creus que Ciudad de Ratas s'apropa a la idea inicial de quan vas començar a escriure Ciudad de Ratas? Sí, bastant, la veritat. Quan el vaig escriure tenia molt clar el primer capítol i l'últim. La resta va ser una mica sin brújula, tenia unes petites pautes, però ja està. Però el resultat sí que s'assembla bastant al que tenia pensat, la veritat. En una review d'un al 100 diríem que s'apropa un... Espera. Com que s'apropa un de Cabal City? S'apropa en una review sobre la idea inicial que quan vas començar a escriure el resultat final, s'apropa en una review, s'aproparia d'un al 100 a un... 85-90. 85-90. Sí, hi ha una cosa que sí que vaig canviar bastant, que era molt més llarg i era avorrit. Més que res, aquesta pregunta la dic en el sentit de que sempre quan un comença una idea i la té al cap, després aquesta idea sempre varia una miqueta. Sí, una mica. Té que variar perquè sempre té correccions i coses d'aquestes que... I per això doncs, la deia un moment per fer aquesta reflexió sobre tu mateix. Sí. De dir, mira, la meva idea quan va començar doncs, s'apropa, sí, però hi ha hagut canvis Sí, jo sabem que han acabat fora, però sí que sembla bastant. Defineix-me en 10 segons Ciudad de Ratas. La trama principal és Luis Costa, que és un detectiu privat que abans era soldat, que li arriba una encàrrec d'una dona que li diu, mira, el meu marit ha desaparegut, el meu... Tornem una altra vegada. Sí, cunyado, un català, tipus, així. ¿Cómo? Ganivet. ¿Cuñado? No lo sé. No, ¿cuñado o...? Había entendido puñal. No, el cunyado. Al nord, no. Bueno, si no, mira, que surti només Diez cuñado de... la dona i ja Si està. quieres- Bueno, un familiar cercano. En 10 segundos puedes decirlo, rollo, pues, libro dedicado a la historia de una persona. Bueno, sí, però hòstia. ¿Sabes? Sí, cap problema. Vale, Más resumido, rollo. ok. Un amor, ¿qué tal? Una historia, ¿verdad? Dóna'm un segon, que per fer-m'ho més fàcil a mi després per Vale, tallar... sí, para que no te líes. ¿Vale? ¿Preparado? Venga. Sencillo, recuerda a partir de pie. ¿Vale? Defineix en 10 segons Ciudad de Ratas. Doncs Luis Costa, un detectiu que va investigar la desaparició d'uns germans a la Barcelona de la postguerra i que a mica descobreix que els nazis estan a tot arreu. Bravo, perquè encara t'he sobrat 2 o 3 segons. Sí, és que O sigui,
és la definició. Ara mateix estava patint, perquè un escriptor, dir-li que em digui en 10 segons el seu llibre, jo crec que m'he flipat. No, hòstia, no està bé. Està bé. Molt bé, m'ha agradat. I si et digués en 3 paraules? 3 paraules. Negre, criminal i nazisme. També, perfecte, bonic. Sí. És que el tema de la Barcelona de la postguerra, que sempre està vivint el Tercer Reich, m'impacta. El fet d'anar per Barcelona i veus un hotel, i és un 5 estrellas de la ciutat, me recordo. Sí, però ja vas veure un paio que aixecava el braç i passava la pasta de Xipre, per exemple. No? I tu vas pel carrer i tot això no ho saps. Potser sí, no? Però veus que hi ha una mica una salsa d'espies i de traïcions que, hòstia, m'encanta. Esclar, perquè m'has dit que són 4 anys de treball. O sigui, aquesta història, per exemple, ja la tenies pensada des del començament, segurament, Sí. que la majoria, no, a grans traces, no, ja les tenies més o menys visualitzades, però donar-li forma és una cosa molt difícil, no? Sí, també és una mica de paciència i de... Exacte. La paciència és una ciència que Sí. tothom posseix, jo crec. Sí, i també constància. Perquè sí que són 4 anys, però són 2 de treball i altres 2 que vaig estar en correccions. I també quan el lector és no? Perquè diuen que agafes un amic o un familiar, li dones el llibre i fem una revisió. Tu li dius, vull que em diguis la teva opinió és més sincera, si hi ha falta, si el que sigui, si t'agrada, si no t'agrada. I jo vaig anar pujant d'escala. Vaig fer la meva que tenia molt crítica, amb germà, un professor d'història, la meva sobre, vaig posant coses. I clar, això em feien de col·lecció, me la tornava. Feia la col·lecció i li tornava una altra. Aleshores, que després doncs, en aquest temps van ser gairebé 2 anys d'espera i 2 anys més que vaig estar jo I 2 anys no tan sols d'espera, sinó molts punts de vista que t'han ajudat també a l'hora d'organitzar la història, no? Sí, hòstia, aquí això és molt lent, aquí va molt ràpid, això no m'agrada, això potser queda malament, això no s'entén. I fem. Si tu no coneix una persona i hi ha 4, dius, bueno, potser aquesta persona està equivocada, però quan són 3 persones i que t'ho diuen que està malament, ja és per alguna cosa, no? Aleshores tornes a fer una mica les feies, clar. I el nom Ciudad de Ratas se't va ocorrir de començament ja o... Ja diuen que el títol és l'últim que es posa, en aquest cas, és veritat? Sí, en aquest cas sí. I per mi era la Guardia del Lobo. La Guardia del Lobo? Sí, com el tema aquest de... També m'agrada molt, Sí, però estava agafat. Hi havia un llibre que era de la mateixa època, no tenia res a veure. Però també parlava de la guerra, tot això vaig pensar, hòstia, no vull conflictes. I estava amb el meu germà fent lluvia d'idees. I em van dir un parell i vaig fer un poti-poti i va sortir Ciudad de Ratas. I la veritat és que m'agrada. Crec que li dona... Crec que té raó el títol, per els creadors que hi ha dins. Li faries una continuació? Ja estic en ello. Home, acabem de treure una notícia per als bons lectors. Ja l'hem tret sense voler, No, home, no, i de fet... Segona part. Sí, segona part, porto ja més de la meitat. Però clar, mentre a mi m'estaven fent les correccions de la resta, jo el que feia era investigar per fer segon. I vaig començar. Aleshores, si tot va bé, sortirà, o potser si no ha sortit ja, el primer capítol de la novel·la sortirà internet. També ho faràs per la mateixa via? Intentaré que sigui per via editorial, Sí. i si no hi ha sort, doncs tornarem a... A veure si tens sort, perquè la veritat és que jo crec que t'estàs currant molt. Una miqueta de... Un empujent. Sí, una miqueta d'àmplia visió per part dels editors, no? Donar aquest poder al jovent, no? Escriptor, costa molt, perquè sembla que de vegades, no? Per ser escriptor, per exemple, en aquest cas, jo crec que tens que tenir certes amistats o certs reconeixements per part de... Home, suposo que això sempre ajuda, no? Però si ets bo i pegues el pepinazo... Home, esclar. No, però sí que és veritat que una mica ajuda. Si ets un Tolkien i coses d'aquestes, doncs diria que sí, no? Pròxim projecte, ja ens mira, m'acabes de dir, segona part, de Ciudad de Ratas. El nom no serà el mateix. No, de fet tinc un... Quin volumen 2, no? No. Vale. De passar a l'any següent d'aquesta novel·la, perquè aquesta comença en el 40 i va anar al 40, no?
però la idea és cada novel·la fer-la un any diferent de la postguerra i durant la Segona Guerra Mundial. Aleshores, aquesta és l'any 40, la segona és l'any 41. I si ara et preguntaré, quina és l'emoció amb la qual creus que un lector del teu llibre es trobarà? Una emoció a ressaltar. Quina és l'emoció? Una persona que llegeixi el teu llibre, quina serà una de les emocions que potser pugui arribar Si és a sentir? Si és una persona que ja ha viscut el suyo, crec que seria rememorar la història. Perquè parlo d'hotels que són reals, restaurants que són reals, que ja hi són, locals de prostíbuls, de coses de festa, que la gent que ja té una edat segurament se'n recordarà, o potser perquè l'ha vist per la tele o ha passat per davant, i crec que nostàlgia podria així potser aixecar. Anirem ja una miqueta enfocant cap al final. Volia fer una pregunta, però potser és destripar una miqueta més el llibre i no el voldria destripar molt més, perquè ens has dit en 10 segons, ens has dit en 3 paraules, ens has dit emoció i ens has dit que hi ha segona part. Per tant, seria una miqueta anar a destripar una miqueta més el llibre. No m'agradaria, però farem l'última excursió per dintre del llibre. El personatge que més t'agrada del teu llibre? Hòstia, Quevedo, sin ningún tipo de duda. Quevedo és el policia de la novel·la, a vegades, és una mascareta. I quan explica amb ell, m'ho passo de coll. Perquè és un paio que no té cap tipus de respecte per ningú, només per a si mateix. És un home que torna de volta a la vida? Se torna de volta, que ve de volta de la vida ja i ja pràcticament li dona igual quasi de tot? No, es passa que és un facha acabado, inspector de policia que fa i es fa el que li surt dels braços. De l'època també. Sí, totalment. Molt comú. I aleshores m'ho passo molt bé quan surt ell. I al segon llibre surt més amb el Luis Costa i en fent més parella i encara m'ho passo encara molt millor. La veritat és que m'ho passo molt bé perquè és fàcil. No he d'estar pensant en si parla d'una forma o no. Si s'ha d'insultar i s'ha de quedar en dius, se queda en dius i no hi ha ningú tipus de problema. Ciutat de Roques ja el tancarem, vale? El deixem aquí. Això sí, abans d'acabar, recomanar la seva lectura a la ciutat. No us ho perdeu perquè és una oportunitat de llegir un llibre que és d'història, novel·la negra, interessant, d'un jove de la ciutat, que més es pot demanar. I ara ja passarem una miqueta a fer una conclusió d'aquesta entrevista amb unes preguntes que he fet a la resta de convidats, vale? Però abans d'entrar en el tram final, l'última pregunta per mi, per fer-te a tu, seria quin seria el teu pròxim projecte descomptant que estàs fent ara? Quin seria un que t'agradaria fer? Un desig de projecte que t'agradaria fer? Vull fer una novel·la ambientada en el món de l'esport. El món de l'esport. De l'esport? No, de l'esport, de futbol, de bàsquet. Sí? Sí, des de fa un temps ja que em venen allà... Novel·la negra també? Perquè hi ha moltes històries que no han sortit mai a la llum i que són molt interessants, per exemple. Per una part sí, però... Ja que l'esport per mi és molt important i crec que sempre m'agrada que la seva imatge estigui neta, perquè ha ajudat molt més del que ha perjudicat, jo crec. Però sí que també és veritat que com a part de la història de l'esport també hi ha la història negra. Sí, bueno, hi ha històries de... Clar, sí, és que no m'he negra directament. Però no, m'havia pensat d'un representant de jugador, simplement. Més del tema financer, per així dir-ho. El tema personal, no? Diguéssim, la xarxa que hi ha darrere de la realitat de relació entre representant i esportista. Sí, agafar un Mino Rayola, un d'aquests, per exemple, i intentar estar en el seu cap. És una idea que tinc allà que no sé com fer-la, directament. És complicat, crec, no? Perquè mai imaginem com pot ser la vida d'una persona d'aquest tipus, el tipus de relació que pot arribar-hi a tenir amb els seus representats. Llavors, jo crec que seria molt interessant i molt difícil. Sí, realment sí. Ara, per exemple, amb la segona novel·la de Luis Costa, he pogut parlar amb un policia, per exemple, per fer una entrevista de l'Estem Martín, d'aquestes que vulguis que no, sempre t'ajuda a fer-ho més vegades, però clar, parlar amb un representant dels jugadors d'ell
que sigui de futbol, de bàsquet, del que sigui. Jo crec que és Lo tengo fuera de las manos. més difícil que arribar a tenir un editor que t'ajudi. Claro, sí. Jo crec que Sí, sí. sí, és molt complicat. Ha sigut una miqueta un acudit fàcil, però jo crec que és molt difícil. Avui dia arribar a aquest tipus de persones, mira que té que haver-hi representants. Sí, és fàcil d'arribar, Sí. segur que té que haver-hi, perquè hi ha esportistes joves que, evidentment, ja tenen representants. Digue'm, amb un títol de llibre, com definiries la pandèmia que estem passant? Amb un títol de llibre, Estic pensant, M'has estampant. No me l'esperava aquesta. Misery. Misery. De Stephen King. Ostres, Misery. Mira, a sobre hem parlat avui també, aquest matí hem estat parlant d'aquest llibre i de la pel·lícula que té. L'has vist? No. No has vist la pel·lícula? No suelo ver muchas pelis de... Et recomano. La recomano seriosament, jo crec. Crec que és de les millors adaptacions de Stephen King. Jo l'he vist fa molt de temps la pel·lícula i em vaig flipar. I avui hem estat parlant i que sí que és veritat que és molt forta la pel·lícula. O sigui, i comparada amb el llibre és molt paral·lela. Hi ha altres llibres de Stephen King que després la pel·lícula doncs, distorsiona, afluixa, milers d'adjectius que se'n van del llibre. Una novel·la un títol de novel·la o una novel·la de futur utòpic que t'agradaria ressaltar o inventar-te. Soy leyenda. Soy leyenda. Per exemple. Utòpic, Ja, perquè el títol m'agrada. Sí? Sí. No sé, és un títol que quan el vaig veure la primera vegada, abans de veure la pel·lícula, amb el llibre, Sí. em va impactar. Sí que és veritat que no té res a veure amb això, però potser seria un llibre, no un llibre seria. M'agrada. I distòpic? És un tema que està tan lluny del meu cap, no llegiré res d'això, aleshores estic passant per l'altre. Bueno, també te'l pots inventar, No, ja, sí, però... Un futur distòpic on no hi ha cap al volant o... Herederos del espacio, jo què sé, tio. No sé, jo et deia per inventar o si te'n recordes d'alguna novel·la que t'agradés amb un futur històric. No surt, la veritat és que sempre tiro més cap al passat. Cap endavant faig curta, la veritat. Doncs molt bé, Raül, la veritat que ha estat molt acollidor poder xerrar amb tu, molt interessant, molt curiós i sobretot hem pogut destripar una miqueta, fer un petit resum del que és la seva novel·la negra, Ciudad de Ratas, que jo crec que és molt interessant i sobretot la recomano també als joves perquè vegin també doncs, que la creativitat doncs, pot sorgir des de molt aviat, no? Com va sortir en el teu cas, i que si a algú li agrada, ho pot intentar, provar i en algun moment arribaria a treure un llibre. No? I com no, aquí tenim l'exemple d'un jove que ha tret un llibre que jo crec que és molt interessant. I el recomano a tots els joves i als que no són tan joves. Per avui ja donem concluïdes les entrevistes de l'Especial Sant Jordi amb el Raül. Donem un fort aplaudiment per Raül i unes moltíssimes gràcies per vosaltres per estar aquí amb nosaltres aquesta tarda d'entrevistes. Ens tornarem a veure aviat i fins aviat.